Els catalans, com a part de la Unió Europea, són gent que viatja molt fora fronteres i especialment amb avió. Això no té cap futur. Doncs el primer que et volia preguntar és, els països catalans rebem molt de turisme. Com podries dimensionar això per això a nivell global, a escala global? Bé, el que hem de tenir sempre en ment és que som la terra turística per excel·lència del món. És a dir, la pressió turística que tenim aquí és rècord a nivell mundial. Si som una superpotència de res, els països catalans és en turisme. Per exemple, tenim 3,4 turistes per habitants en dades del 2019, abans de la pandèmia. Això és el triple que França, el segon país del món que té més turistes. I enlloc pesa tant el turisme com aquí. En conjunt tenim 49 milions de turistes. Per posar un exemple, a Espanya, inclosa la part catalana, són 84 milions. Vol dir, si mirem Catalunya, si descomptem Catalunya, el País Valencià i les Illes del turisme espanyol, resulta que Espanya és un país que té menys turistes que els països catalans del sud, no? Això ens hauria de fer veure que si som una superpotència en turisme ens hauria de preocupar, això hauria de sortir cada dia en els mitjans i veure si és una aposta encertada o no. Realment ens hem equivocat abandonant-nos en això. Hem arribat aquí només perquè tenim un bon clima i unes bones platges, o hi ha algun motiu més pel qual haguem sigut una potència tan destacada? Hi ha diferents factors, depèn del territori, no? Però, per exemple, tant la Catalunya Nord com les illes van ser abandonades pels estats centrals i van ser creades com a colònies turístiques directament. El cas de Catalunya és producte de la desindustrialització i l'abandonament agrari del país, no? És un fenomen relativament recent. És interessant adonar-se que, per exemple, a les illes hi ha més de 12 turistes per habitant i any, a Catalunya només 2,5, al País Valencià 1,9. Vol dir que les illes estan molt més intensament colpejades pel turisme que no pas al País Valencià o les illes. Igualment que la Catalunya del Nord, que té gairebé 8 turistes per habitant i any, no? I Catalunya encara està molt lluny del límit de les illes i ha d'anar molt alerta i no copiar un model que du a la desertització total del país a nivell hídric i a la concentració poblacional més gran. Clar, això comença també en uns moments del franquisme, no sé si té... Òbviament, el franquisme va salvar bàsicament pel turisme, és a dir, el nivell de vida de la classe treballadora fins ben entrat als anys 50 durant el franquisme era més baixa que el temps de la República. I l'Espanya franquista se'n surt perquè fa cas als americans que diuen obriu-vos massivament al turisme i deixeu sortir cap a l'emigració tothom que vulgui, no? Espanya es va buidar de pobres anant cap al sud o cap a la Mediterrània, cap al nord, europeu i cap a la Mediterrània, i en el cas de les illes, al sud del País Valencià, per exemple, part de la costa andalusa el que va fer va ser omplir-la de llocs de treball turístic que són un lloc de treball que són el més barat del mercat encara avui. És a dir, si tu treballes en turisme és allà on menys guanyaràs de tota l'economia legal o en restauració, igual, no? Per tant, se va crear un model productiu que era extraordinàriament barat però que permetia treure el màxim de rendiment per uns pocs, no? Que després el reexportaven a paradisos fiscals i seguim aquí. Ara mateix el turisme és una de les principals activitats econòmiques del país. I podem seguir confiant en aquesta activitat econòmica? És una alternativa de pobresa, és a dir, passat un cert nivell ja de turistització que l'han passat de llarg, podríem dir que com més turistes venen, més pobres som. L'exemple més clar i més radical és el de Balears. Des de l'any 2000 les Balears han passat de ser la segona comunitat autònoma en renda per càpita a ser la número 8, no? Darrere zones com Aragó o La Rioja, no? Això vol dir que no per abocar més turistes té més riquesa, no? Catalunya va cap aquí, va cap a una desindustrialització i una eliminació del sector primari en favor d'un servei bàsicament turístic que no li està donant més riquesa, al revés, està donant un creixement poblacional molt gran sense un benestar comunitari associat i posant en risc tots els recursos ambientals bàsics. Clar, deies aquests recursos ambientals, professor Enric, aquests recursos ambientals, no sé si ens podria explicar una mica quin és aquest impacte ambiental del turisme sobre els països catalans? Bé, el més important és que tenim en aquests moments una especialització turística que és gairebé total, ho és a les illes, ho és a la Catalunya Nord, i comença a ser molt rellevant a Catalunya i al País Valencià, i aquesta especialització es basa en dur el màxim de gent de fora, especialment internacional, en els mesos d'estiu, un estiu que cada vegada es fa més llarg. Mesos d'estiu és quan tenim menys aigua i quan necessitem
una temperatura més amable. Aleshores, tot això s'està destarotant. Per què? Perquè la crisi climàtica està duent uns estius cada vegada més tòrrids i invivibles a les nostres costes, és a dir, les nits tòrrides de més de 25 graus són cada vegada més freqüents, les temperatures superiors a 30 o 35 graus són més freqüents i tendencialment podríem dir que el nostre territori s'està saharitzant a nivell de temperatura. I això farà que el ple de l'estiu sigui cada vegada menys atractiu per la demanda turística del centre i nord d'Europa. I molts de turistes de venir a 10-20 anys vista per això, perquè aquí no es podrà venir en ple agost o en ple juliol. I també hi ha el problema molt greu de l'aigua, no? Precisament aquest turisme ve en el moment que tenim menys aigua disponible, no? Per exemple, en amples zones dels Països Catalans en aquest moment tenim una disponibilitat d'una quarta part d'aigua de la que això, perquè aquí no es podrà venir en ple agost o en ple juliol. I també hi ha el problema molt greu de l'aigua, no? Precisament aquest turisme ve en el moment que tenim menys aigua disponible, no? Per exemple, en amples zones dels Països Catalans en aquest moment tenim una disponibilitat d'una quarta part d'aigua de la que teníem de mitjana els darrers 10 anys, no? I això ens passa, en aquest moment tothom calla a nivell governamental, però estem fregant el màxim anual de turistes en el moment que tenim el mínim anual històric d'aigua disponible, de màxima sequera, no? Això no és sostenible en el temps, no? Per tant, hem de buscar un model econòmic que reequilibri això, que baixi el nombre de turistes absolut, baixi molt especialment a l'estiu i que es protegeixin els recursos hídrics i es faci el possible perquè la població que vivim al país estiguem protegit davant d'aquestes onades de calor que cada vegada tendiran a ser més permanents. Quin volum d'aigua consumeix el turisme en relació a la població catalana? Per exemple, l'única dada que tenim, i això és molt interessant perquè vol dir que, per exemple, les universitats o els governs mai han estat interessats a calcular-ho, és un estudi de la UIB per les Illes Balears que deia que el primer any de pandèmia, que es va paralitzar totalment el turisme, va baixar el 25% el consum d'aigua. Això vol dir que, com a mínim, un de cada 4 litres a les Balears d'aigua la consumaria el turisme. Això és moltíssim. I això és absolutament insostenible. Vull dir, només se pot fer front a això amb una reducció esglaonada i però relativament ràpida del volum de turistes anuals que ens visiten. Clar, hi ha una cosa que s'ha dit sempre, que és que tampoc ens en podem deslligar del turisme perquè aporta riquesa. Bé, aporta riquesa aquí. Aquesta seria la pregunta, no? És a dir, en aquest moment, com deia, les Balears són molt més pobres que no fa 25 anys, diguem-ne, i tenim aproximadament el doble de turistes que fa 25 anys. On és el truc? És a dir, hi ha gent que fa molt de diner, molt poca, però se l'endú a paradisos fiscals. És a dir, les Illes Balears i Catalunya en general tenen grans empreses exportadores de turisme que colonitzen, per exemple, el Carib, Cuba, o República Dominicana, o Mèxic, o Croàcia, en altres nivells, la Mediterrània o Turquia, i aquestes empreses bàsicament el que fan és desviar guanys a través de paradisos fiscals. Aleshores, la clau de per què es fa tant de diner en turisme, però en realitat la comunitat anfitriona, la gent no és més rica, és que això es desvia cap a paradisos fiscals, no? I jo crec que aquest és el perill, és a dir, seguir creient que el turisme és riquesa quan el que està demostrat és que a partir d'un determinat nivell, que probablement als Països Catalans es va superar als anys 90, ja no produir més riquesa, sinó produir més pobresa. I el que estan notant, per exemple, els joves del país. És impossible independitzar-se sent jove perquè el teu salari, que és molt baix, perquè bàsicament vius d'un turisme o d'una restauració o una de construcció que es paga molt malament, aleshores, quan vol llogar una casa no pots, perquè aquesta dècada passada va passar el fenomen de l'Airbnb i empreses similars que va fer que tot el país potencialment fos una colònia vacacional, no hotelera però sí vacacional, i els preus de l'habitatge es van disparar. I això ha estat desnonant massivament a tota la joventut del país de llocs que fins ara, vull dir, fa 15 anys estaven lluny de la llau turística. Abans la costa era el perill, no hi podies viure, però tenies un interior protegit, diguem-ne, perquè la gent de sempre pogués seguir vivint. Ara això s'ha acabat. Has fet servir el terme colònia vacacional. Sí, colònia vacacional perquè Franco el que va fer no va ser obrir el turisme a tot Espanya. Ell assessorat per gent de la Banca Mundial i de l'Organització Mundial de Turisme, el que va fer va ser acotar llocs en els anys final dels 50 i fins al ben entrat als 70, va acotar determinats llocs que eren com a mines on no hi havia perill de que hi hagués revolta obrera, com bienestar industrial, i van ser molt clarament Mallorca i Eivissa, va ser Alacant, va ser a la Costa Brava, va ser Marbella, va ser Canàries, i eren llocs molt especials a la península on no hi havia tradició de revolta o
que pogués reproduir el que havia estat l'esquema social de la república. No? I aleshores d'aquell lloc se va treure, poden dir que eren mines a cel obert, el sol i la platja ja te'l posava la natura, no havies d'invertir en formació de treballador ni res, i per altra banda no hi havia conflicte social possible ni memòria d'això. No? Aleshores, en aquest sentit, poden parlar de colònies. No? Si es treu molt, i quan aquestes vetes, quan aquestes mines ja no treuen tant, el que fas és començar a reinvertir altres paradisos turístics nous, com va ser el cas de les nostres empreses com Meliá, o Barceló, o Iberostar, per exemple, que se'n van començar a anar a Cancún, van començar a anar a Bali, van començar a anar al Marroc, perquè allà el diferencial del poc que guanyaven els treballadors i treballadores, lo fàcil que era apropiar-se de l'aigua de la comunitat o destruir el paisatge de la zona, reproduir aquelles condicions ideals que tenien durant el franquisme als anys 50, 60 i 70. No? Has mencionat 3 empreses, són elles les que concentren el volum més gran o realment és una cosa que està molt repartida, més repartida? Diríem, en el turisme hoteler diríem que tenim actors molt grossos, no? I tenim companyies com aquestes, com Meliá, com les empreses Matutes o com Iberostar i Barceló, que ocupen una quota de mercat molt gran tant aquí com a fora. No? De totes maneres, són empreses que des de meitat dels anys 80 estan desinvertint el país en forma de propietat i el que han fet és reinvertir a fora per reproduir d'alguna manera el model franquista, és a dir, anar a llocs com no tinguessin problemes a les autoritats a l'hora de dir, per exemple, primera línia de costa a Cuba o a Mèxic o a la Turquia no me posaran cap problema per fer un hotel. No? Aleshores, aquestes empreses a nivell hoteler copen molt de mercat, però hi ha l'altre mercat residencial, on empreses com Airbnb s'estan fent d'or a costa del dret a l'habitatge, a primer habitatge de la joventut i les classes treballadores del país. No? A les zones nostres el lloguer habitual s'ha disparat i això és degut, és una factura a pagar per aquesta aposta cega pel turisme. No? Aquesta entrada massiva de turistes al país té un impacte també sobre els vincles comunitaris o sobre el teixit de la població? Òbviament, és a dir, l'Associació de Ciència Econòmica Regional Espanyola dona unes dades que són brutals, que és entre l'any 60 del segle passat i el 2020 la població espanyola ha crescut un 55% de mitjana, però Catalunya ho ha fet un 98%, el País Valencià un 103% i a les Illes un 158%. I aquest biaix, aquest gairebé triplicar el creixement de la població a les Illes respecte a la mitjana espanyola, només s'explica pel tom turístic, per l'abandonament en el turisme de tot. No? I això que provoca? Que hagi vengut una allau de població nova sense vincles comunitaris i sense que hi hagi eines des del punt de vista educatiu, cultural, social, polític, perquè aquesta població se senti del país. No? I això està ajudant a diluir el que és el vincle comunitari nostre. No? I això és un tema que crida molt l'atenció que no se tingui en compte des del punt de vista del nacionalisme català, per exemple, o fins i tot el regionalisme illenc. No? És a dir, hi ha una correlació directa entre l'explosió turística i la dilució nacional, la desnacionalització del país. No? I això és molt greu, perquè d'un escenari que ens acosta a una terra tipus Nova York, on cadascú viu en microcomunitats que són veïnes però que no s'interrelacionen, és a dir, un model d'aculturació massiva, no? De la població. No? Clar, i el fet que també el turisme s'hagi associat a certes imatges concretes, a la ballora de flamenc, al toro, el barret mexicà, sí. El logo de la Costa Brava, això té alguna relació també? Òbviament, el turisme viu de generar un imaginari, i aquest imaginari és que quan tu vas a fer turisme, la teva vida quotidiana relaxa, vius una altra vida i et despreocupes. I aquesta vida despreocupada a tot el món, no només aquí, s'ha de fer un merchandising a través d'aquest imaginari. En el cas espanyol vivim encara l'imaginari gairebé franquista, encara tenim moltes postals de la Costa Brava del País Valencià o de les Illes que són neoespanyols, per dir d'alguna manera. Fotos gairebé taurines o fotos aflamencades del territori, que són totalment falsejades, però la indústria de la publicitat i la indústria turística van de bracet i sobretot com que no ha hagut una ruptura del model turístic respecte a l'època del franquisme, això perviu, i per molta gent encara venir aquí és anar a una Espanya de flamenc i toros. Clar, a part de rebre turisme, per això els catalans també fem turisme.
quin volum de turisme o quin impacte té aquest turisme que emetem nosaltres? A veure, els catalans, com els bascos, sortim molt, i això que ens passa, que el turisme no només és receptor de problemes climàtics, ecològics, socials, sinó que els emet, no? Aleshores, nosaltres participem d'aquesta roda, que no deixa de ser una roda capitalista. Una dada important a retenir és que se calcula que només el 4% de la població mundial viatja cada any fora de fronteres, traspassant una frontera. Estem parlant que hi ha aproximadament 300 milions de persones sobre 8.000 que ens poden permetre el luxe de traspassar una frontera anual per plaer, no? Això vol dir que no és un dret humà fonamental. Els catalans, com a part de la Unió Europea, són gent que viatja molt fora fronteres i especialment amb avió. Això no té cap futur, perquè climàticament, simplement, si això segueix així, les previsions que hi ha és que el clima no aguanti d'aquí al 2050. Ja estem veient el que està passant amb un creixement mitjà de 1,4 graus a la Mediterrània, 1,1 a tot el món. Imagineu en 2 graus o en 3,5 que pot arribar a passar. Per tant, seria assenyat que els catalans i les catalanes sortissin menys, especialment amb avió, cada any, i que especialitzéssim aquestes sortides, en féssim menys, cada 5 anys, per exemple, a un altre continent com a molt, i amb una durada més llarga, i si no, que féssim més turisme de proximitat, perquè si no, físicament no haurà sortida al planeta, no? Quina és aquesta contribució del turisme en el canvi climàtic? És significativa o és una part? És molt important veure que el turisme i transport lligat al turisme representa el 14% aproximadament de totes les emissions de CO2 i gasos hivernacle equivalent a tot el planeta. Què passa? Que tant el turisme aeri com el turisme marítim no entren dins dels acords climàtics mundials. Vull dir, cas que es complissin, no hi ha cap limitació en el turisme internacional aeri o marítim, i això fa que sigui una variable que s'escapa en els esforços de descarbonització. Per tant, si seguim així, si s'acomplissin totes les propostes que han fet els diferents estats, també l'espanyol i el francès, de descarbonitzar l'economia, que, per exemple, recordeu que la Unió Europea diu que han de descarbonitzar el 55% de tots els gasos d'aquí a l'any 2030, si es complís això, els avions i els vaixells se'ns escapen, perquè no estan subjectes a cap tractat internacional. Això és un dels grans forats groller que tenim en matèria de protecció climàtica. I el turisme, per tant, té una contribució major en el clima. Vull posar un altre exemple. Hi ha un càlcul sobre quant costa climàticament el turisme a la ciutat de Barcelona. I el turisme a la ciutat de Barcelona, el 96% està vinculat a que arriba bàsicament per avió. El 96% del cost climàtic de Barcelona és el turisme en avió. I si calculem quant de quilos de CO2 equivalent provoca un turisme, genera un turisme, emet un turista de fora, quan ve amb avió a Barcelona, respecte a un resident, la proporció és de 20 a 1. 20 vegades més destrucció climàtica que un resident. Per tant, és un factor major de destrucció climàtica. Som un país eminentment turístic. Interiorment, rebre més del 70% dels nostres turistes amb avió, fins i tot a Catalunya, no només a les illes, és un desastre. I que els nostres ciutadans, una part dels nostres ciutadans, puguin, d'una manera radicalment fàcil i periòdica, sortir amb avió a llocs llunyans, això no té cap sentit i haurà de canviar si volem viure en un clima respirable. Clar, la gent que treballa tot l'any deu dir, jo tinc dret a fer aquest viatge, per tot l'any treballant, guanyant diners i vull marxar. Clar, a veure, no es tracta de que ningú pugui viatjar, es tracta de repartir-ho més en el temps i sortir menys vegades. Per què? Perquè quan dic no és un dret humà fonamental. Si només el 4% de la població mundial es pot permetre això, vol dir que no és un dret mundial com respirar, tenir aigua bona o tenir un mínim econòmic per viure, no? Aleshores hem de repartir això i aquí hi ha un problema de desigualtat global, no? El 10% de la gent més rica del planeta produeix el 50% del problema climàtic. Nosaltres, la part rica de la societat catalana, dels països catalans, forma part d'aquest 10% més ric, no tota la població. Aleshores hauran de viatjar menys. Per exemple, els jets privats han de ser prohibits per raó climàtica de tothom. Això no és un dret humà que tots els catalans i catalanes hagin de fer. Hi haurà d'haver molt més tren o molt més viatge de proximitat, 3, 4, 7 hores en tren arreu d'Europa, molt més vaixells que puguin moure's en combustibles molt més sostenibles, no? S'hauran de buscar aquesta sortida si volen tenir un clima respirable, però és que si no un clima respirable no hi haurà res. Jo vull recordar que a França, el Ministeri de Medi Ambient, ha demanat a les entitats locals i les regions que planifiquin per un augment de temperatura de 4 graus, més 4 graus d'aquí al 2100. Això és una barbaritat.
una barbaritat. És a dir, el darrer milió d'anys el clima només ha canviat entre 4 i 7 graus i el Ministeri francès de Medi Ambient ja demana planificar a més 4 graus. Això vol dir que mig França es quedarà sense aigua, per exemple, que els Pirineus o els Alps no tindran neu, no? I aquí encara estem pensant d'ampliar l'aeroport del Prat, de desviar d'ahir alguns enginyers 10 milions de turistes de l'aeroport de Reus o Girona, posem per cas d'ampliar l'aeroport de Palma o de València, això no té cap sentit, o de fer els Jocs Olímpics del Pirineu, que això s'acaba, és un món que s'acaba i hem decidit tenir un país low cost quan podríem tenir un país molt més equilibrat, reindustrialitzant en part i guanyant sobirania alimentària, protegint el que puguem tot el que sigui la nostra agricultura i ramaderia extensives, no? Et preocupa l'impacte que pot tenir sobre això l'entrada dels governs del PP i Vox al País Valencià i les Illes? Evidentment, perquè això és jugar a la ruleta russa, diríem. El que fan és negar el problema i això l'únic que farà seria accelerar el desastre. Per exemple, el govern de les Illes ha dit que no posarà cap límit al turisme. No és que els governs d'esquerra n'hagin posat, però fins i tot reconèixer que seria bo que augmentés el turisme quan tu tens 12 turistes per habitant i any, més del doble que fa 25 anys i és molt més pobre, vol dir que no tens dos dits de front. I això no pot ser, no ho poden suportar a nivell paisatgístic, ni climàtic, ni d'aigua, ni de renda, que és el més important, ni de renda. A Catalunya també tenim el mateix problema, les 5 poblacions turístiques que més recapten per taxa turística a Catalunya, les darreres dades que coneixem, Son Lloret o Vila-seca o Santa Susana, no estan entre les 200 poblacions del Principat de Catalunya més riques per renda. Un treballador, sabem avui en dia, fa poc han sabut que un cambrer o una cambrera per guanyar el salari mitjà de Catalunya necessita treballar l'equivalent a 14 hores diàries. Vol dir que cada vegada tenim més gent que treballa més hores per guanyar uns salaris molt baixos en un país cada vegada més despersonalitzat paisatgísticament, més destruït climàticament i amb més problemes de suficiència hídrica. Això no té cap sentit, no és intel·ligent. I PP i Vox l'únic que faran serà atiar el foc, atiar l'infern, i nosaltres no podem anar a l'infern. Volen viure bé, no? I per tant hem de guanyar benestar protegint la nostra població de l'hecatombe climàtica, protegint la nostra aigua i fent que la gent treballi en sectors que puguin tenir una vida digna, amb un habitatge accessible. Davant d'això, entens que apareguin campanyes com el Tourist Go Home, que es veu bastant per aquí a Barcelona, o perfils de Twitter com aquest que fa recompte dels casos de balcòning a les Illes Balears? L'humor és important sempre per sobreviure com a societat. Vivim una època molt complicada, similar als anys 30 del segle passat, que en grans incògnites, com de la climàtica, és tant a la Mediterrània. Recordem que la Mediterrània és un del lloc més calent del món, el 20%, diríem, la velocitat en què avança el canvi climàtic aquí és un 20% més gran que la mitjana planetària. Aleshores, si tu vius en una situació així, necessites humor per combatre això i necessites resistència ciutadana, no? Per tant, jo parlaria que és una de les eines que tenim de conscienciació i de resistència davant, d'autodefensa, diguem, davant un totalitarisme turístic que ens du a la barbàrie social, ecològica, climàtica. Doncs, si creus que no hi ha res més important a afegir, jo fins aquí estaria bé. Jo, si vols, només afegiria el tema de... Ara és el moment de parar. Ara, és a dir, en lloc de tenir ocurrències, com Jocs Olímpics del Pirineu, ampliar aeroports, la primera cosa que hauríem de fer és parar. I després de parar, obrir un debat institucional i social per planificar un poc el pròxim 20 o 30 anys. I això vol dir, per exemple, en el cas de Barcelona, necessitem que Barcelona i Catalunya, necessitem que el Consorci del Turisme de Barcelona ha de desaparèixer, no pot ser que empreses privades dictin la política que s'ha de fer a la capital del país, i per altra banda recuperar iniciativa pública en matèria de política turística. Si les institucions públiques no lideren la reducció turística en favor de la majoria de la població i de protegir el clima i l'aigua, en termes generacionals serà la generació de tancament d'aquest model amb conseqüències molt dures per la població, l'aigua i el clima al nostre país.